Bon dia, éssers de llum! El vídeo d'avui és una meditació per rebre senyals de l'univers. És una connexió cel-terra per connectar-te a l'univers i quan demanis senyals, rebre senyals clares. Comencem decebut, amb els peus en terra, assegut en una cadira, amb els peus en terra. Si pot ser descalços, si no pot ser no passa res, amb sabates. Inspires, expires. Inspires, expires. Inspires, expires. Visualitzes l'arcàngel Metatró que et posa un tub de llum al cap, a la part de dalt del cap. I aquest tub de llum se va introduint poc a poc dins de tu. Poc a poc, primer per la part del cervell, els ulls, la boca, la gargamella, el cor, coret, la part de la panxa, l'estómago, la panxa. A poc a poc, passa, notes com respires, notes la teva respiració, però només la notes. Després, el tub se separa per les dues cames, veus com baixa un tub de llum daurada, de llum com so de les monedes. Baixa, i quan t'arribes a les plantes del peu, el tub se va dividint i se va convertint en arrels, amb unes arrels que baixen pas a poc a poc. Visualitzes les arrels com van baixant per la terra i arriben al centre de la terra. Hi ha un cor, el visualitzes. Les arrels agafen aquest cor i agafen la seva energia blanca, que a poc va pujant l'energia blanca, va pujant per les arrels, que no desapareixen. Simplement l'energia blanca va pujant fins a la planta dels peus,
puja per les cames, se mescla amb l'energia daurada, se mescla amb l'energia daurada. A poc a poc puja per les cames i puja pel tub daurat i s'atura en el cor. Se mesclen les dues energies, el cor mig dorat, mig blanc, amb una llum molt intensa. T'atures. Però l'energia blanca no s'atura. Passa per la gargamella i arriba fins al cap. Després ens aturem en el cor i veiem una llum lila, de color morada, una llum morada, una llum lila. I dèiem aquesta oració. Jo, com a ésser de llum que som, te demano a tu, arcàngel Raziel, arcàngel de les senyals, que m'enviïs senyals de l'univers i dius per què vols senyals. Per acabar un projecte. Per prendre una decisió. Simplement perquè no saps què has de fer en la teva vida, en general. Li demanes ho dic per meu bé, per bé dels éssers de tot l'univers i en pau i amor de l'univers. Gràcies, gràcies, gràcies. Aleshores vendrà l'arcàngel Raziel amb la seva llum lila, amb la seva llum morada i posarà la mà en el teu pit i et dirà a l'orella: gràcies, gràcies, gràcies. Que així sigui, així serà. I quan menys ho esperis, rebràs una senyal. Li dones les gràcies, l'abraces, ell desapareixerà quan digui 3, faràs 3 respiracions i quan facis les 3 respiracions una, 2, 3. Visualitzaràs
com l'arcàngel Metató tapa on hi havia estup de llum groga o daurada, el tapa i ara començarem a moure les mans, els peus, passa, a poc, i quan te sentis preparada o preparat, obriràs els ulls. Gràcies. Aquesta meditació se pot fer al vespre antes d'anar a dormir per rebre senyals durant els somnis, o la pots fer en qualsevol moment del dia. Estarà bé perquè així rebràs senyals. El pròxim dia vos diré quin tipus de senyal podeu rebre, o sigui, veureu quin tipus de senyals podeu rebre i com identificar-les. Fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, doneu-li like, subscriviu-vos i aquí hi ha més vídeos.